crec que aquestes coses fora millor que les poguéssim matisar tranquil·lament. Mira, Tu estaries disposada a venir demà? Mira, jo t'ho torno a repetir. Jo, ni per obstacles psicològics ni demés, jo el dia que tingui que anar a un judici serà quan s'hagi passat la sentència, quan jo estigui millor i quan el meu psiquiatre m'ho permeti. De totes formes, també ho diré. Contrastar les notícies hi ha molts medis, i no en tots els medis s'ha tractat de la mateixa manera. Si hem d'anar a parlar a algun lloc, parlarem en un lloc on ens sentim bé i on abans d'anar nosaltres s'hagi contrastat. Perquè l'obligació de contrastar no és nostra, és dels medis que treuen la notícia. No, i els mitjans hem contrastat aquesta informació. Home, i tenim... contrastada, jo diria que més aviat, si no arribem a enviar nosaltres denúncies i demés, ha estat contrastada més aviat pels Mossos, que precisament és una de les parts implicades. Perdona. O sigui, la contrastació jo no l'he acabat de veure. Perdona, avui aquesta informació s'ha donat a partir de les teves imatges i dient també d'altra banda que diuen els Mossos. No em diràs que això no és el contrari. No, avui s'ha fet així I els altres dies també, perquè quan això va passar van intervenir familiars vostres en aquest programa, van trucar, va parlar des del propietari de la discoteca... Mira, jo no he trucat per discutir sobre el que s'ha dit o no el que s'ha dit, però sí que crec que salta a la vista que qualsevol persona que hagi sentit altres programes s'ha tractat el tema amb bastanta frivolitat i fa bastant... Jo del que pugui passar a altres programes no me'n puc fer responsable. No, parlo precisament d'aquest. D'aquest sí, me'n faig responsable i estic en condicions de dir que no només la teva família, sinó familiars d'altres nois i noies que estaven a aquella festa, que es van posar en contacte amb nosaltres, han estat reiteradament invitats a venir. I molts d'ells han dit sí... Deixa'm dir-te una cosa, Carolina. Molts d'ells han dit sí i una hora abans, la nit abans, han trucat dient no. Potser seria aquesta la pregunta, per què familiars que s'han afectat s'han negat a venir al seu programa? Potser crec que aquesta seria una de les preguntes importants. Potser perquè no s'hi sentiria a gust segons com s'ha tractat abans de contactar amb aquests. D'altra banda, si volen contrastar... No puc acceptar aquesta acusació, Carolina, ho sento moltíssim. No la puc acceptar perquè la part d'informació... Perdona'm una cosa, Carolina. Hi ha un CD amb tot el judici de 12 hores que jo sí que podreu contractar el que faci falta. Carolina, sisplau, jo entenc perfectament el que heu estat aquí. Em dius que no, per què no ho puc entendre?